Hola, em dic Pol Sabater, sóc porter del primer equip del Sant Joan d'Espí i aquest any, juntament amb la defensa, ho donarem tot per tal de que els costi als nostres rivals marcar un gol. Esperem que ens vinguis a veure perquè necessitem el vuitè jugador. Força, Sant Joan!